Vida intel·ligent a l'espai. A tocar dels estels. Any 2012. L'espai. L'última frontera. Així és com arrencava el capítol pilot de Vida intel·ligent a l'espai. Vida intel·ligent a l'espai. Un projecte pensat i realitzat per la productora Crampton va néixer com un projecte molt ambiciós. Ambientada l'any 2012, narrava les aventures de la nau Ramon Llull II, una nau amb la missió de buscar vida catalana a l'espai i difondre l'ús de la llengua catalana per tota la galàxia. Si quieres ser atendido en castellano, pulse 1. Si vols ser atès en català, prem 2. En català, sisplau! Però Vida intel·ligent a l'espai era més que això. Era la primera sèrie catalana ambientada a l'espai, després dels Bobobops i tot un repte per una sèrie produïda aquí. L'equip de guió portava temps treballant en els 12 capítols que constituirien la primera temporada i a falta d'un mes que comencés el rodatge es va anunciar als mitjans la notícia. El rebombori va ser nul. El risc de portar a terme una sèrie d'aquestes dimensions sobre catalans a l'espai semblava pronosticat al fracàs. Cap dels actors amb què es van començar les negociacions havien acceptat les dures condicions de rodatge i calendari que exigia una sèrie com aquesta. Però un dels becaris va caure en un actor que havia participat de secundari a la mítica sèrie Nissaga de Poder. Malgrat va tenir un paper curt com a cambrer de bar i va morir al mateix capítol en què apareixia d'extra, el seu paper va deixar empremta. Les negociacions van ser ràpides i el contracte es va signar a correcuita. El repartiment quedava tancat amb el jove Humbert Aparicio en el paper de Jaume Guanyavents, el Tomàs Navarro en el paper de Fermín i el polifacètic Helios Vega en el paper d'Ojal. L'Oriol Riverola encarnaria el capità Jordi Pi i semblava que per fi tot començava a aclarir-se, però només era un miratge. Els problemes no havien fet més que començar. A continuació, les addiccions d'un capità estel·lar. Una setmana abans de començar els assajos, el futur capità va ser ingressat a una clínica de desintoxicació després que el trobessin amb símptomes de sobredosi en un dels banys del plató. Però la rehabilitació no va acabar de funcionar i el rodatge va començar amb l'Oriol encara per desintoxicar. Durant la gravació dels primers capítols, l'addicció a les drogues i alcohol del protagonista no feia més que endarrerir el rodatge i a la primera setmana de rodatge ja es portava una setmana de retard. Crampton va rebre una trucada de la Xal. Nois, ja us podeu espavilar. Anem amb retard i aquí la gent cada cop té menys ganes de veure la vostra sèrie. Ja sabeu què vol dir això. Les contínues borratxeres del personatge no feien més que allargar les jornades de feina i no va quedar cap altre remei que reescriure els guions adaptant-los a la inestabilitat del propi actor. Es que no tenéis ni idea de quién, ¿no? Uriol es uno de los actores más dotados que jamás he conocido, pero estaba pasando por una mala época. Todos hemos pasado por una época dura. El problema está cuando afecta directamente al rodaje. Tants canvis de guions i adaptacions al personatge principal van començar a crear tensions entre l'equip d'actors. Advocats i representants de la resta dels actors van firmar un acord pel qual es negaven a gravar un capítol més si no se'ls donaven més minuts de metratge. El rodatge tornava a estar aturat, el que no feia més que impacientar els executius de la Xal, que veien com els diners s'esfumaven a mesura que passaven els dies. Era extremadament complicat treballar en aquelles condicions. A vegades arribàvem al rodatge i ni tan sols hi havia una sola persona que ens pentinés, mentre que en Oriol tenia al voltant a 20 persones intentar-lo despertar de la borratxera. Se m'ha acusat en múltiples ocasions, no? De drogadicte, no? D'alcohòlic, de conflictiu, no? No negaré algunes acusacions. Potser en aquell moment era massa jove i em va ser difícil portar sobre les meves esquenes el pes a la fama, no? Hi havia molta pressió per convertir Jordi Pi en un heroi nacional. La productora va cedir a les peticions dels representants i van optar per escriure uns quants capítols centrats en cadascun dels actors per dissuadir les amenaces. Tots i cadascun dels personatges van tenir el seu capítol. Jaume, bromes pesades. Fermín, encontres en el nivell C. I Ojal, a les petites coses de la convivència. Tothom es pensava que era enveja, però només intentàvem defensar la nostra feina i carrera. Consideràvem que la situació de l'Oriol afectava directament a la nostra tasca. Per això vam imposar les noves condicions. En un rodatge, les emocions estan a flor de pell i a vegades és d'entendre't amb tothom, no? El paper d'un secundari és ser secundari i si no ets capaç d'entendre això, no cal que t'hi dediquis, no? Els altres no ho van saber encaixar, però això és aigua passada. Si hem de fixar un punt d'inflexió en la sèrie, va ser durant la gravació de les petites coses de la convivència. Durant aquest capítol, un incident va estar a punt de matar el jove i atractiu actor que encarnava en Jaume. Durant la seqüència final, l'Humbert Aparicio havia de rebre un tret de bala. Els especialistes havien col·locat 3 bales de fogueig, però quan l'Oriol Riverola va pitjar el gallet,
Se'n van disparar 4, i una d'elles amb fatídiques conseqüències. Munició real havia estat col·locada en la recàmera de l'arma. Quan el capità va disparar-la, la bala va impactar en l'Humbert, provocant-li una ferida que el va deixar fora del rodatge durant un mes. Totes les acusacions apuntaven a que l'Oriol n'era el responsable i es va obrir una investigació policial. Però era realment ell l'autor de l'intent d'homicidi? Totes les acusacions eren absurdes. Jo no tenia cap necessitat de deixar fora de combat l'Humbert. És cert que les coses no estaven bé, però jo no sóc d'aquests que es dedica a treure del mig a la gent que em molesta. M'agrada dialogar i resoldre els conflictes amb la paraula. Amb l'Humbert ferit i sense possibilitat de continuar gravant amb ell, els productors van buscar cares conegudes que fessin oblidar per uns capítols el carisma del segon oficial de la nau Ramon Llull II. La missió d'aquests capítols va ser un èxit d'audiència i Vida Intel·ligent a l'espai vivia moments dolços. Però un nou problema va sorgir per la productora i l'equip. Certes veus del Parlament de Catalunya veien amb els ulls algunes de les paròdies que s'estaven fent de la sèrie, en especial les relacionades amb el cos de Mossos d'Esquadra, del qual la sèrie en feia burla en múltiples capítols. No siguis ingenu, Jaume. I què creus que fem els Mossos amb totes les drogues que imputem? Una nit en què Tomàs Navarro tornava tard després del rodatge, va ser detingut a les portes de l'hotel on s'allotjava. Era evident que l'operació denominada Alien era un nou intent per atemorir els productors de la sèrie. No era la primera vez que me detenían por alguna incidencia con el visado. Los problemas llegaron con las acusaciones posteriores. Les primeres acusacions al·ludien a un problema amb el seu visat, però a tot això se li van afegir càrrecs de frau fiscal, proxenetisme i traïció a la bandera. El jutge va ordenar presó preventiva per por a que tornés al seu planeta. Al principio lo pasé mal. Durante los 10 días que estuve en la cárcel ni comí ni bebí. Me declaré en huelga de hambre. Tenía fuerzas para seguir luchando y más cuando vi que toda Cataluña se unía a mi causa y reclamaban mi liberación. Milers de fans de Vida Intel·ligent a l'espai van sortir al carrer per denunciar la injustícia que s'estava cometent amb un pobre alienígena. Tanta revolució va espantar el Ministeri de l'Interior, que després de revisar les causes va ordenar l'alliberament de l'extraterrestre. Per fi, l'alienígena més estimat de Catalunya tornava a la feina. Malgrat que les relacions entre els protagonistes no havien començat amb bon peu, ara eren una pinya i el compromís d'acabar la sèrie de la millor manera es va convertir en la seva única preocupació. En aquell moment, quan acabàvem la jornada, o sigui, estàvem exhaustos, esgotats, saps? Però sabíem que el resultat seria espectacular, t'ho juro, saps? Increïble. Ni comíamos apenas, grabábamos todo el día y los montadores trabajaban a doble turno por las noches para cumplir los terminios. Y a pesar de todo, el resultado es maravilloso. ¿Y sabes por qué? Porque había amor en lo que hacíamos. Només puc dir que per mi aquella va ser una experiència que em va marcar profundament a nivell professional i emotivament, a més de deixar-me una bala a l'esquena, clar. D'aquesta manera, el somni d'una petita productora que aparentment semblava impossible de dur a terme es va fer realitat, quedant per la memòria dels catalans impagables moments d'alegria, tristesa, tendresa, amistat, amor, sexe, mort, felicitat, violència i, sobretot, humor. Molt d'humor. Mireu, jo no sé què penseu vosaltres. Jo sempre m'he implicat al 100% en tots els projectes en què he treballat. Però aquell rodatge va ser diferent. Aquell rodatge tenia una energia especial, una energia còsmica, una energia que impedia el cansanci, o la por, o la gana. Sí. Jo crec que si hagués de triar una paraula per definir com va ser aquest rodatge, crec que aquesta paraula seria gloriós. No sé, potser sonarà una tonteria, però per mi és algo especial. Què en penseu vosaltres? Tallem! Puta, com s'ha de dir? Jo cobro per hores, saps? Això portem des del puto gener. Ja deu ser, ho sento. No, collons, ho sento no. A la puta merda, tio. Et pagarem una mica més, vale? Vinga, recollim! Merda de negoci, cago en la puta. Estic dels collons. Vinga, recull una mica, tio. Apaga el foco. La llum.